marxa de Romario al mercat d'hivern en una operació que deixa orfe l'equip d'un davanter que marqui les diferències. Acabada la temporada, els números de Jordi i Stoikov, amb 9 gols cadascun, queden lluny dels grans golejadors d'una lliga, on el xilè Iván Zamorano amb 28 gols i el bosnià Mejo Kodro amb 25 encapçalen la classificació del Pichichi. El gol, doncs, serà un dels objectius de cara a reforçar l'equip per la següent temporada. Crec que hi ha molta desorientació futbolística. No s'acaba de veure com s'ha de refer l'equip, no s'acaba de veure els fitxatges. Ha marxat el Zubi, ha marxat el Eusebio, el Salines, el Romario, l'Aldo... Era un equip nou. Llavors, anar a fer un equip nou era tornar a començar. Se intentava formar otro equipo, ¿no? con posibilidades también de conseguir grandes cosas. A veces no es fácil, ¿eh? no es nada fácil. Crec que es fan fitxatges erronis, el pla de joc tampoc és el correcte. Al final, el problema del futbol és quan funciona, et penses que funcionarà sempre. I això no és així. Hi ha un moment que tens que fer canvis, que tens que fer donar altes, donar baixes. L'èxit a vegades en els clubs o en els grans equips és que no noten esos canvis. ¿No? Però això és difícil. Des de Romario a la quinta de l'Opelat hi ha un pas entre Cruyff, que hi és i no hi és, Núñez, que no està convençut del que li està venent Cruyff, i allà el barcelonisme es perd. Llavors hi ha com una temporada de stand-by, no s'acaba de trobar el fil. Després d'una temporada 94-95 per oblidar, la reconstrucció de l'equip s'accelera amb la marxa de puntals del Dream Team com Koeman, Stoikov, Chiqui Beguiristany i amb l'arribada d'una generació de joves jugadors que han sorprès el mini-estadi amb el seu futbol tècnic i espectacular. La lleva del mini, amb Iván de la Peña al capdavant, sembla cridada a repetir èxits al Camp Nou i a ser l'esquelet d'un nou equip campió.